Soc Laura Domínguez, estudiant d'Higiene Bucodental Superior de Jesuïtes Bellvitge i us vinc a explicar la meva experiència estudiant aquí. Jo des de sempre he volgut estudiar odontologia i quan vaig sortir de l'ESO vaig decidir cursar auxiliar d'enfermeria per després poder passar al superior d'Higiene Bucodental. La meva experiència està sent molt bona, sobretot pel professorat que tenim, que ens ajuden moltíssim. Fem moltes pràctiques, estic veient molt la realitat de com serà el meu món laboral fora d'aquí i estic molt contenta. Pots seguir treballant com higienista a una clínica dental i també pots cursar altres cicles superiors sanitaris i fer altres carreres que vulguis. Quan jo estava acabant aquí als Jesuïtes el cicle d'auxiliar d'enfermeria, just vam posar higiene bucodental i com sempre ha sigut el meu somni i per poder passar la carrera i guanyar nota ho havia de fer, doncs vaig decidir entrar més en el món de l'odontologia. M'ha ajudat a veure com em veuré jo treballant a una clínica dental, m'ha introduït més en el món de l'odontologia i a veure a doctors treballant i que em motivi més a estudiar el que ha sigut sempre el meu somni. Si estàs pensant en cursar auxiliar d'enfermeria o higiene bucodental, et recomano que vinguis a Jesuïtes Bellvitge. Jo, personalment, des de la meva experiència, he estat molt acompanyada pel professorat de l'escola, acadèmicament com professionalment. M'han ajudat a veure que puc aconseguir tot el que em proposi i a tenir més confiança en mi mateixa per un futur.